en les públiques nostres i en les privades, per descomptat, ja hi havia la parvulari abans que se'ns digués. L'aula de 3 anys va ser el primer lloc d'Espanya que la va posar en marxa. I ens hem afartat molts de la meva generació a anar per Espanya, per l'estat espanyol, a donar el model, a vendre el model, a explicar el model de l'aula de 3 anys. Sortirem al carrer, això sí que ho estic a dir. Reivindicarem no sé què, tancarem la porta, no sé què, tot això sí. Però no he sentit a ningú que digui jo abandono. I amb això em quedo, perquè els entenc. I encara us diré, a mi m'admiren, perquè els veig il·lusionats, i fent coses, i buscant, i reunint-se fora d'hores, per treballar un determinat aspecte que el podríem millorar. Home, això és imparable. Això és una categoria humana i professional poc habitual. No podem extrapolar un model que no ens va ni amb rodes, perquè com tu pots demanar amb uns pares que es ocupin, que tu plegues de la Bressol a les 3 de la tarda, a la 1, al migdia, a les 12, però esclar, és que allà per la claror, per el clima, per les condicions laborals, tot va lligat.